Hola nins! Aquesta setmana parlarem de les emocions. I sabeu què podeu fer? Si teniu globus a casa, doncs els hi podeu pintar les diferents cares que expressa cada emoció. Com per exemple, aquí tenim la cara de la tristesa. Per exemple, si ens hem caigut al terra, doncs segurament que estiguem una miqueta tristos i potser plorem una miqueta. Aquesta és la cara de l'amor, quan tenim moltes ganes de donar petons i abraçades. Aquesta és la cara de l'alegria, quan per exemple ballem o raïm o expliquem un conte i estem supercontents. Aquesta és la cara de la ràbia. Ara, com no podem sortir al carrer, potser tenim ràbia per no poder sortir. Aquesta és la cara de la por. Com quan a vegades escoltem algun so que ens dona por perquè no sabem què és, o algun insecte que ens dona una miqueta de por per si ens picarà i ens farà mal. Doncs aquestes són les 5 emocions que treballarem. Llavors, podeu fer això durant el vostre dia i després d'una activitat o després d'esmorzar, doncs veniu i entre tots podeu dir, doncs mireu, avui estem tots molt contents perquè farem una barbacoa a la terrassa i ens ho passarem superbé. O avui estic una miqueta trista perquè estic soleta i tinc ganes de jugar amb els meus amics. O potser tinc ràbia perquè tinc ganes de sortir al carrer i fer coses. Doncs això ho podeu fer en el vostre dia a dia. Què us sembla? Us agrada la idea? Adeu!